Ens trobem a l'estació d'esquí més peculiar de tota la península. És la Pleta del Prat, situada uns quilòmetres més amunt del poble de Tavascan, a l'extrem septentrional de la comarca del Pallars Sobirà, al nord de Lleida. Tavascan va començar cap als anys 90, a principis dels 90, el 89-90, amb la filosofia d'una estació d'esquí nòrdic i en la que es va construir aquest refugi que estem ara, que no, bàsicament no canvia gran cosa, i uns, probablement hi havia uns 10 quilòmetres de pistes d'esquí nòrdic. Amb els anys, cap al 2002 o així, el que es va fer és construir un telecadira, una cinta aquí a la part baixa i una telerrastre a la part intermitja de la banda dreta de l'estació. I amb això el que vam fer és fer una estació mixta, no? Meitat nord i meitat alpí. Una estreta carretera d'alta muntanya permet accedir a l'aparcament de l'estació amb un llevaneus que s'encarrega de mantenir l'accés sempre lliure. Amb la compra del forfè es pot accedir a un gran ventall d'activitats. El telecadira té un desnivell d'uns 500 metres, uns 2 quilòmetres de llargària i dona accés a unes 7 pistes d'esquí d'alpí. Aquí tenim a Dimitri, el cap de pistes, fent una inspecció rutinària damunt dels seus esquís amb fixació telemàtica. Tot al contrari, molt millor amb telemàtica que no pas amb alpí. I sense pals és una mica més tècnic. Al final, com que ens toca treballar amb les mans, ens acostumem a treballar sense pals. Tot i així, quan hi ha bona neu, els agafem per disfrutar. Durant la nostra visita, la meitat superior de l'estació estava tancada per falta de neu. Bé, de fet, per culpa del fort vent, que a finals de novembre va endur-se gran part del més de mig metre que va caure. De totes maneres, i malgrat no disposar de canons per inhibar les pistes, esquiadors i snowboarders, sobretot joves, no paren de baixar pel tram obert. Doncs molt bé, és petitona, però és molt familiar i per aprendre a esquiar doncs, també està molt bé i a més dona opció a fer esquí de muntanya o raquetes o esquí de fons. Bueno, tens opció a fer molts estils d'esquí i d'activitats. Jo vaig aprendre a esquiar aquí, quan tenia 5 anys o així. Ara en tinc 25, doncs sí, fa anys. El client, bàsicament, que tenim aquí és molt familiar i molt que fa realment bé fer muntanya, no? Des d'esquí alpí, que potser és la minoria, a tot el que dona accés a l'estació, per esquí de muntanya, fer pics com el Ventolau, la Coma del Forn, el Campirme, i és això el que té el refugi, no? El refugi mai ha deixat de ser un refugi, no? Tot i ser una cafeteria d'una estació d'esquí, sempre serà el refugi de la Pleta del Prat. De fet, aquest és un dels plats forts de Tavascan, el seu entorn, que permet fer molts forapistes a tocar l'estació. Per això, gairebé cada cap de setmana es fan cursets. Per exemple, aquí podem veure un grup de snowboarders preparant les seves taules splits per portar a terme una sortida. Hi ha diversitat d'itineraris per fer amb esquís de muntanya o també amb raquetes, una activitat cada cop més popular. Impressionants. La veritat és que nosaltres vivim a Barcelona i no estem molt acostumades a tot aquest entorn muntanyenc i ens ha agradat molt. Hem fet això de les raquetes, que no ho havíem fet tampoc mai, i el segon dia ja ens hem atrevit a venir fins aquí, que ha sigut espectacular. M'agrada molt que puguis fer alguna cosa a banda de l'esquí més tradicional, de les pistes i tot això. Durant la nostra visita vàrem poder veure el vol majestuós d'un trencalòs, espècie en perill d'extinció, que té en aquesta zona un bon espai per viure-hi. L'estació d'esquí de Tavascan està orientada cara al nord i això implica que tenim unes nevades molt copioses, equiparables a les que cauen a la Vall d'Aran, i que fa que l'estació sigui una base de freeride i d'esquí de muntanya
que amb aquest paratge natural que tenim aquí, el Parc Natural de l'Alt Pirineu, fa que quan tenim les nevades copioses l'estació estigui al límit de capacitat de gent, sobretot entre setmana, perquè sabem que aquí la qualitat de la neu és millorable. El més destacat i important de l'estació, sense cap mena de dubtes, és l'edifici on es concentren tots els serveis necessaris per facilitar multitud d'activitats. El refugi de Plata del Prat és com un emblema de l'estació, no? Es va construir el dia per l'esquí, una estació d'esquí nòrdic, té unes 50 places i tot i ser una estació alpina, no?, que aglomera molta gent, no ha perdut la seva essència d'un refugi d'alta muntanya, no? Tenim lloguer de material d'alpí, de nòrdic, i després el refugi també 50 places, més la cafeteria amb bar menjador. L'esperit aquest de muntanya que té és gràcies que tenim aquí l'Ajuntament de Lladorre, que és un ajuntament petitet, i és qui manté aquesta petita estació, que és l'única municipal que hi ha en tota Catalunya.